Què? Per què? Perquè sempre fas cara de son i vas mitja dormida, però sempre ets de les que treus més bones notes als exàmens. Sí, de debò? Vaja, em vols dir que no aprovaries l'examen d'ingrés a la universitat si te'l fessin ara mateix? Que estudies a 2 acadèmies alhora? No, és que he de treballar. Quina passada! Ets una màquina! Em sembla que no n'hi ha per tant, tampoc. Però quina calor que fa, eh? Ei, per què no anem a prendre alguna cosa? Només porto 850 iens al damunt i encara he de pagar l'autobús. No en tinc prou per anar a prendre res. Què passa? No passa res. Va, vine, conec un lloc que està molt bé. Ah, sí? Doncs suposo que no puc dir que no. Així vens, eh? Espera'm un moment, que vaig a buscar la bossa. Torno ara mateix! Chiaki Komatsu es diu? No va amb embuts, aquesta. M'hauré d'acostumar a la manera de fer dels de Tòquio. Això d'ara devia ser una mena de mutació provocada per la contaminació urbana? O què? Ostres, que tristota que és aquesta acadèmia. Jo em pensava que seria un lloc una mica més maco que no això. Nia! Ei, Mayuko! Però, es pot saber què hi fas tu aquí? He sortit a veure què trobava. Ara aniré a veure si ho puc vendre. Qui vols que te les compri, aquestes porqueries? Vés-te'n ara mateix! Tu de què vas? Me n'aniré quan vulgui. Que no em sents que t'estic dient que marxis? Que no em sents o què? Ja sóc aquí! Ostres, que és una amiga teva. No és ningú. Ah, no? Què, som-hi? Avui et convido jo, eh? La convida! La convida! Quines galtes que tens, Mayuko! Em deixes a mi de banda i te'n vas tota sola, que et convidin! No, és que... Sí que és una amiga, no? Dona, s'està a casa meva. Que bé! Quina sort que tinc avui! Em faig amiga de l'estudiant més intel·ligent de tota l'acadèmia i, a més, conec un dels extraterrestres que viuen a prop del famós cràter. Ei, si s'està a casa teva és que viviu juntes, no? Bé, tant com viure juntes. Un dia em vaig llevar i em vaig trobar aquesta vivint a l'armari de casa. Apa, però què dius? Era jo la que vivia allí i tu vas venir després a viure amb mi. Quina enveja! Ai, només de pensar viure amb un extraterrestre... Quina passada! N'he de deixar constància d'això. Chiaki! Ja ho dic jo, que és bàsic actualitzar les pàgines web en temps real. Us porto les comandes. 2 tés amb gel i el nostre gelat gegant especial de fruites. Que fort! Mayuko, quin gelat! Quantes setmanes de fer que no he menjat res tan nutritiu com això! Però què diu ara aquesta? Que no te'n recordes que fa poc et vaig donar postres amb el sopar? Tros de tofu fred. Bon profit. Moltes gràcies. Ei, la cambrera és extraterrestre, oi? Doncs sí, em sembla que sí. Si no t'hi fixes bé, és difícil de dir, com que se'ns assemblen tant. I saps què em va dir el meu pare? Que la ciutat de Tòquio està gairebé igual ara que abans que vinguessin els extraterrestres. Com que això va passar abans que nasquéssim nosaltres, no ho sé gaire, però això és el que diuen. Doncs saps què? Jo n'estic una mica cansada de veure sempre aquest paisatge tan avorrit. M'agradaria veure, per exemple, el lloc d'aterratge d'un ovni gegant. O alguna cosa per l'estil d'aquestes emocionants de debò. Un ovni gegant? Això ho pots veure sempre que vulguis. Sí? Se'n veu un des de la teulada de casa nostra. És enorme. Enorme? No deus voler dir la nau nodrissa, per casualitat! Sí, potser és això. Ostres, ho dius de debò? Ei, Chiaki, què és la nau nodrissa? Que no ho saps? Era la nau que va portar els extraterrestres fins a la Terra fa temps. Era un ovni gegant que no se sap quina forma tenia ni per què va venir. A mesura que s'han anat adaptant a la Terra, els extraterrestres se n'han anat oblidant. La nau nodrissa, en diuen. Esclar, deu ser allò, no? Sí, no?
Ei, que ho podríem veure si hi anem? Ai, que sí, que m'hi portareu? Vols dir, Chiaki? No ho sé. Abans em menjaria alguna altra coseta d'aquestes. Ei, quines galtes! Una pizza i un batut gegant del que sigui! I aneu portant coses, tot el que tingueu! Chiaki, tampoc no és tan interessant la zona on hi ha el cràter. I a més no és gaire segura. Tant me fa a mi, això! A més, també m'agradaria molt veure casa teva. Sí? Però si és per això precisament que no vull que vinguis. I al garatge hi tinc penjada una foto d'en George Adamski i la maqueta d'un ovni en forma de puro. Ostres, que bé que tries els convidats. Jo et puc construir tants ovnis com vulguis. Me'ls compraries? Esclar que sí. Si em fas algun que no sigui correcte, el compro. Tracte fet, Jackie! Ho has sentit, Mayuko? Potser aviat tindrem prou diners per comprar-los. Quina sort, eh? Fes el que et sembli. Mira, és aquí on visc. Ostres, però si és una casa de banys! Quina passada! Vols veure la meva habitació, Chiaki? És increïble, aquest edifici. Abans aquests banys els portava la meva família, però ara se n'encarrega una altra gent. Ah, sí? Com és? El meu pare es va morir i van venir a viure aquí, a fora de Tòquio. Però d'això ja fa molt temps i jo gairebé ni me'n recordo. Què deu ser això d'aquí, aquestes marques? Què assenyalen? No ho sé. La meva habitació és cap aquí. Sí. És aquí. No ho toqueu. Espera't un moment, Que s'ha cregut la mia! És que és una habitació tan buida. I ara, dona, què dius? És tot tan tronat, oi? Oh, sí, és fantàstica. Ja no n'hi ha gaires d'habitacions d'estil tan japonès com aquesta. Sí? Que bé que t'agradi. Ostres, però on és la Nia? És allà! Em sembla que avui no es veu l'ovni, noies. Des de bon matí que hi ha molta boira. Aquí al davant hi ha la nau nodrissa amb què van venir els extraterrestres a la Terra. No es veu, no es veu! L'ovni no es veu! Pobra de mi! Si tantes ganes tens de veure l'ovni, hauré de fer alguna cosa. Què? Què vols fer, Nia? Des de dalt sí que podrem veure l'ovni. Va, no perdem temps. Que no em sents, Nia? Des de dalt, ha dit? L'ovni, l'ovni, l'ovni! Nia, t'has carregat la taulada! Ja sóc aquí. Voleu pujar o què? Sí! Un ovni! Ei, no deu pas fer servir font d'energia antigravitatària! És un secret. Una energia desconeguda, estic flipant! Anem fins a la nau nodrissa d'un cop d'ovni! Som-hi! Ai! Ai, ai! Ai! Ei, Chiaki! Chiaki, que t'has fet mal? No m'he fet res. Espera't que he de deixar constància d'aquesta experiència. Ah, sí? Quina espifiada. No sé pas com ho farem. Quina destrossa que ha fet aquest cop. Em sap molt de greu. És que no sé com explicar-ho. Hi ha hagut una explosió. O sigui, que ja no podré continuar vivint aquí, oi? I ara estic segur que la senyoreta Kotomi ho entendrà perfectament, això que ha passat. Faré una reparació d'urgència a la teulada. Però no et puc assegurar que no et mullis, si plou. Gràcies, senyor Yoshiaka. Va, ara el que heu de fer és anar-us a banyar, tu i la teva amiga. Sí. Ostres, quina pell més blanca que tens, Mayuko. Tens una pell de princesa. Sí, vols dir? I tu, quins pits més grossos que tens, Chiaki? I sou de la mateixa edat. Això és perquè tu t'alimentes millor, oi?
M'has fet mal, però tu de què vas, Mayuko? Per què no calles? Ho sento, Chiaki. Per culpa de la Nia, una mica més i tens un bon disgust. No, si m'ho he passat molt bé i he pujat en un omni. Ei, que em deixaràs que et vingui a visitar de tant en tant a partir d'ara? Sí, és clar que sí. Esclar, dona, quan tinguis ganes de pujar en un ovni només cal que m'ho diguis. Pobre de tu, que tornis a fer cap cafetera de les teves. O sigui que, per si no fos prou dur viure sense saber mai si arribaré a final de mes, la teulada ha voltat pels aires i m'ha deixat vivint al caire de l'abisme. No sé pas com ho faré a partir d'ara per sortir-me'n. No sé què passarà. Sisplau, no em deixis sola.